La primera y principal son les lleis que presenta PP Vox, en les quals s'ataca directament l'educació pública del País Valencià. I això és la primera. Arran d'això també, mesures com la zona única, districte segregador, l'arranjament de l'escola pública valenciana en la que eliminen 206 aules, una cosa que no havia passat mai a la vida, de l'escola pública, cosa que derivarà inevitablement alumnat cap a l'escola concertada, que afegit al districte únic farà inevitablement que els col·legis concertats incrementen el seu alumnat en detriment de l'escola pública en tot el que això suposa per als recursos i infraestructures de l'escola pública. Bé, el conseller ho relacionava amb les eleccions europees. Dime de què presumes i te diré de què careces. Si ell està en aquests càlculs, li puc assegurar que nosaltres no. Nosaltres, la nostra prioritat és la qualitat de l'escola pública de les nostres filles i fills, ni més ni menys. Si ell està en aquests càlculs, serà un problema seu. Bé, molt satisfactòria. Ja veníem de convocar nombroses assemblees en els centres, fins i tot no hem pogut arribar a totes les assemblees que ens reclamava la gent. Hem vist centenars de fotos en les xarxes socials manifestant-se a favor de la vaga per part del professorat i de tota la comunitat educativa. I ara este matí estem veient també que hem estat en el Lluís Vives este matí i pràcticament no ha entrat cap alumne i pràcticament no ha entrat cap docent. Per tant, les sensacions són bones, al llarg del dia anirem veient i donant més informació, però estem contents amb el seguiment que estem tenint. Menys tauromàquia i més educació. Dimissió, conseller. Dimissió, conseller. Feixistes de les institucions. Fora, feixistes de les institucions.